hola a tots, aquí bon any, bon Nadal, bon tot, ja s'acaba tot, aquí el món s'acaba entre demà i el dia 6, i per això des de Documenta us volem fer les recomanacions d'última oportunitat, aquell regal que vulgueu fer, i jo us proposo Caballos Lentos de Mick Herron. Hola, estic molt content de poder participar en aquest vídeo número 100 que hem fet des del 2014 a la Documenta de Pau Claris. No sabia quin llibre triar, en tenia dos entre mans. El caso Mauricios, de Jacobo Wasserman, Acantilado, un llibre molt ben escrit, serio, sobre la justícia. Sobre la justícia a Alemanya a principis de segle, però sempre. El tema infinit de la justícia. És una novel·la de judici, naturalment, però molt especial, molt sèria. En canvi, he trobat aquesta altra, Mick Herron, Caballos Lentos, Salamandra, que també m'ha agradat i m'ha divertit, que estem a festes. Anem a Cap d'Any i Reis i ens hem de divertir una miqueta. I la classifiquen de novel·la d'espies, quan no, és una novel·la d'intriga amb un transfons polític. Caballos Lents, per què? Perquè també hi ha espies dolents, espies que s'equivoquen, que no entenen bé les ordres, que són lents. I llavors què fan? Com que són funcionaris, tenen un departament amb un racó i els envien allà. A enganxar segells, a revisar pistes que no porten enlloc. Però aquests cavalls lents són humans. I vas veient amb una trama que explica les famoses clavegueres del poder a Londres, vas veient com aquells espies sí que són espies i potser fins i tot quants. Ho sabreu si ho llegiu. Bon cap d'any. Bé, com veieu, el Josep ens ha interromput des de les seves, des del seu exili indià, i jo estic acabant ara mateix de llegir aquest llibre que m'ha fascinat i que també us puc recomanar ara a última hora, en Tom Wolfe, El regne del llenguatge, Empúries, o bé Tom Wolfe, El regne del llenguatge, Anagrama, que en anglès té un nom fascinant, que és The Kingdom of Speech, que és més que el llenguatge, és la parla, que jo crec que és una traducció més acurada, i és un relat fascinant pel món científic, sociològic, lingüístic, sobre per què i com i d'on ve la parla dels humans. Tom Wolfe, a mi m'ha sorprès que comença amb Darwin, i ho va portant Darwin, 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 i Wallace, i Darwin, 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 els problemes de Darwin i Darwin, fins que arriba a Chomsky, on es fa Chomsky, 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 i com que Chomsky literalment m'ha acompanyat en tota la meva vida intel·lectual sense haver-lo llegit gaire, m'he trobat que Tom Wolfe aquí em fa una descripció tant d'un com de l'altre molt, molt, molt bona, amb un treball periodístic que amb 190 pàgines ens deixa un munt de constatacions, un munt de respostes i unes quantes preguntes sense respondre de per què els humans parlem i som l'únic animal que té aquesta capacitat. Recomanat. Doncs el llibre que jo proposo per aquest Nadal és aquest d'aquí, Savis, bojos i difunts, de males herbes, que és una antologia d'autors catalans que van ser escrits aquests contes a finals del segle XIX, principis del XX, que era una època on la corrent literària que predominava se suposava que era com el naturalisme o el realisme, però aquests contes, els seus autors el que fan és rebre una mica de la tradició francesa tota l'estètica del decadentisme, i són contes que no encaixen a la tradició catalana del moment, i són contes doncs, més escabrosos, més tètrics, més foscos, i per entendre una mica quin alè es respira en aquest llibre, explico en un res un conte que hi surt de la Víctor Català, que és un conte on s'explica, simplement es descriu una apoplexia, una trombosi que pateix el protagonista. Llavors el conte són simplement tres pàgines, quatre pàgines, on la Víctor Català narra les sensacions del personatge amb un llenguatge espectacular, i llavors tots els contes tenen una mica aquest caire doncs, fosc, aquest caire obscur, que sempre té molt de fondo. I això, Savis, bojos i difunts, de males herbes, antologia d'autors catalans, per aquest Nadal, per regalar, aquí teniu.